Ampliar la provisió pública de serveis. Blindatge dels actuals serveis de provisió pública. Cap nou contracte amb empreses privades. Revisió anual de la finalització dels concerts amb empreses privades i traspàs progressiu amb empreses públiques. Treure del Siscat les empreses en ànim de lucre. Reobertura dels llits hospitalaris públics. No a l'atenció privada en centres públics. Separació efectiva de les xarxes pública i privada. Incompatibilitat d'exercici professional a les dues xarxes. Fora entitats privades dels òrgans de gestió públics. Fora empresaris, grups econòmics i lobbies dels consells de direcció dels centres públics.